Molt bé. Algun prec o pregunta més? Sí, té la paraula el senyor Enrique. Moltes gràcies, senyor alcalde. Jo vull fer-li un prec al senyor Pere. Si un aclariment, la llibertat de premsa existeix, Pere, i tu ho saps, i aquesta institució, mentre l'alcalde no em dona a mi l'ordre, no contestarà ninguna nota de premsa d'una associació veïnal o qualsevol manifestació, i crec que això és molt fàcil d'entendre. I després, jo te faria un prec, Pere, mira't en el mercat televisiu i després d'analitzar el teu espai de temps consumit, dime si estàs fent política així dins o si estàs preocupant-te pel bé del poble, perquè, sense ànim d'ofendre, crec que estàs gastant el teu tort quan l'amic Ciprià parlava de ser equitatiu i equànime en les intervencions. La veritat, en les intervencions, que si no són per lluïment personal teu, no pense per el que puguen ser, perquè per bé del poble, la veritat és que deixen un poc que desitjar. Moltes d'elles ja se t'han aclarit en comissió informativa. Ara, si tu vols gastar el teu temps en això i el president d'esta corporació te deixa, el teu dret serà, però el temps també t'ho juzgarà. Gràcies. Molt bé. Algun prec o pregunta més? Molt bé. Si no n'hi ha més, donem per tancat esta sessió. Moltes gràcies i bona nit a tots.